La plaça del vi. Un bon dia, en Cliu es va trobar amb el seu amic Diu per anar a fer un vol per Girona. Quan van arribar a la plaça del vi, es van topar amb una bonica fada que repartia un paper fet d'or i fils de plata. Els va semblar tan fantàstic que el van agafar de seguida. El paper anunciava que al cap de mitja hora començaria una gran obra de teatre just al mig de la plaça. Com que no tenien res més a fer, van decidir quedar-s'hi. Però encara faltaven 30 minuts perquè comencés l'obra, així que van aprofitar per anar a berenar al bar de la plaça. A l'hora en punt, el teatre va començar. Bruixots i éssers fantàstics protagonitzaven l'obra, però a en Cliu i en Diu no els va agradar gens. Quan l'obra es va acabar, la companyia de teatre va demanar l'opinió al públic. Malauradament, coincidia amb la d'en Cliu i en Diu. L'obra no havia tingut gens d'èxit. Els actors i actrius que havien intervingut en la representació es van posar tan tristos que en Cliu i en Diu van decidir ajudar-los. Van anunciar al públic que l'endemà hi hauria una nova estrena i van assegurar que tothom quedaria encantat de la nova proposta. Van insistir que ningú se la perdi. Entre tots van decidir un nou tema. Van inventar nous personatges i van introduir molts efectes especials. S'ho van passar molt bé preparant la representació tots junts. L'endemà van estrenar la producció a la plaça del Vi i l'estrena va ser tot un èxit. Ningú no es cansava d'aplaudir. Va ser un gran espectacle. Van sortir a la televisió de Girona i es van fer famosos i tot. En Cliu i en Diu estaven molt contents perquè s'ho havien passat molt bé treballant en equip. I a més, l'esforç havia donat uns resultats fantàstics. Es van acomiadar dels seus nous amics, convençuts que si anem tots a una, sempre hi sortirem guanyant. Així que ja ho sabeu, tots som un equip.